Les Illes Balears són la comunitat autònoma on més ha pujat l'IPC anual al desembre, un 1,3%, 5 dècimes manco del registrat al novembre. La variació mensual ha estat nul·la, la mateixa que la resta d'Espanya. L'anual, però, ha quedat 2 dècimes per davall de la de les Illes. En qualsevol cas, una pujada de preus que noten butxaques i carteres. Jo només sé una cosa, carinyo, que és del bé no m'arreten, que tot està caríssim. El preu dels hotels, bars i restaurants és el que més s'ha encarit a les Illes, prop d'un 3%. Però productes habituals dins la senalla de la compra són ara més cars que fa un any. Trobam increments en el preu dels llegums, més d'un 3,5%, o la carn de porc, un 3%. És qüestió de cavall. I el peix també puja. Els peix no s'hi poden acostar. Més d'un 5%. Hombre, sempre està carito. Fa molt d'any que l'espreu està molt amunt. N'he comprat un poc, però anava supercar. Un increment de preu que no te'n diuen els mateixos peixaters. Ho comentam, que és bastant difícil comprar peix darrerament, tant de fora no tant, més que darrere de peix d'aquí. El peix de Sant Joan ha pujat moltíssim. Però el que més ha pujat és el preu de l'oli. Ui, el aceite, no me hable de l'aceite. El aceite està desbaratat. L'han pagat al desembre un 8% més car que fa un any. També pagant més per les despeses derivades de la casa. Vos han pujat el llum, vos han pujat el gas i tot seguia el mateix rumbo. I els carburants també han pujat, tot i que l'increment registrat és inferior al de l'any passat. I no varia tant com en altres ocasions el preu de la roba i el calçat. De fet, d'un mes a l'altre, del novembre al desembre, baixar 2 dècimes per mor de l'inici de la campanya de rebaixes d'hivern.